Vale, quin poder? T'has preparat algun altre poder o no? Un superpoder que és poders telequinèsics. Telequinèsics? Sí, que la telequinèsia. Que va, mira, t'explico. És des de la ment. Sí? Envio unes ondes cerebrals cap a la persona que tu decideixis. Jo? Sí, perquè jo d'aquí darrere no puc. Vols que pugi algú aquí dalt de l'escenari? Vols fer-ho aquí dalt? Si m'ajudes a triar una persona, farem un joc. Què us sembla? Sí? Hi ha un pare allà, aviam, un pare o una mare, què vols? Jo un pare Superpapi. amb ulleres. Un pare o una mare? Un pare amb ulleres, una mare, deixa'm pensar. Vine cap a Ui, se'ns ha sortit aquí. Vine, que ens has d'ajudar. Costarà, perquè expliquis ara, El nostre superpapi parlarà a través de la ment d'aquest pare. A través de la meva ment mouré la boca d'aquest pare tan eixerit. Prepara't encara no, Ja em diràs quan has de la boca, Mira, endavant, Hola! Com esteu? Estic fent telequinèsia. Uau, està parlant a través de la ment. Esteu flipant, això? Espera, continuo. Hola. Sabeu a quina peluqueria vaig? Doncs jo tampoc. Què? Què us sembla la telequinèsia? Un aplaudiment per en superpapi, que això funciona.